Granollers es posa a punt per la mitja marató que es fa diumenge, un esdeveniment esportiu dels més prestigiosos del sud d'Europa que ha esdevingut una festa del poble. La gran aportació dels voluntaris i empreses de la comarca fa possible que aquesta competició creixi any rere any. De 20 a 25 gallines, 4 caixes o 5 de carcasses de pollastre i 2 de gall d'indi. Si no són grans, en posaré 25. No és un encàrrec per a una escudella qualsevol. És el brou de la mitja marató, un brou únic, 300 litres. Cap competició esportiva de nivell obsequia amb un líquid de les característiques i qualitat que el cuiner Pep Salsetes i el seu equip elaboren aquests dies. Una setmana en què es dormen poques hores per tenir-lo a punt. Gallina, verdures i ossos de vedella en gran quantitat bullen i es barregen en una olla creada especialment per a aquest brou de la mitja. Una peculiaritat més de la prova, només possible per la gran aportació de voluntaris i empreses patrocinadores, que són els que realment la fan possible. L'obrador d'aquest forn pastisseria hi col·labora amb un pastís, que ja s'ha convertit en un emblema més de la prova, i l'elaboració de centenars d'entrepans per a voluntaris. Per a aquestes empreses és la manera de donar suport a la cursa des del sector privat, sense demanar res a canvi que no sigui el prestigi i la satisfacció de col·laborar. Tot són col·laboracions i la veritat que això és el gran orgull d'aquesta cursa. O t'ho estimes molt, o ho aprecies molt, o és difícil que algú cobrant, si no et posen un preu prohibitiu i l'any següent ja no ho fan. A banda de cossos de seguretat i protecció civil, 700 voluntaris i 40 empreses hi aporten el seu gra de sorra. Dissenyat per l'artista local Vicenç Viaplana, les 200 unitats que configuren els trofeus de la prova es fabriquen a cop de raig làser en aquesta empresa de Caldes de Montbui, on creació, precisió i tecnologia es posen d'acord per tallar i dibuixar el tub que farà encara unes quantes voltes abans d'anar a parar a les mans d'algun dels 6.000 participants que aquest any disputen la 24a edició de la mitja marató.